El Badalona ha fet avui l'últim entrenament abans de rebre l'Alcoyano, en el que és el debut en Lliga dels Escapulats. El conjunt d'Albert Cámara compta amb els dubtes del central Xavi Pellegrí i Pablo Gallardo, ambdós amb problemes físics. Tot i que han entrat a la convocatòria, fins l'últim moment no es sabrà si estaran disponibles per saltar a la gespa del centenari. Després d'una pretemporada immaculada, el nou Badalona de Cámara intentarà donar la sorpresa i aconseguir el triomf contra un dels conjunts cridats a pujar a segona divisió. Bueno, con muchas ganas, mucha ilusión y, bueno, repito, muchas ganas de hacerlo bien y de agradar aquí a nuestro público. Muy bien, la verdad es que son unos jugadores extraordinarios y bueno, es muy fácil jugar con ellos y que se adapten lo antes posible. Bueno, es un año nuevo, no hay que pensar en lo que se consiguió el año pasado, sino en lo que se puede conseguir este. Bueno, lo que sí que podemos transmitir del vestuario es que vamos a trabajar a tope para que las cosas salgan bien. En la sessió d'avui, Jaume Sobregrau ha realitzat treball específic per recuperar el to físic. Mentrestant, el tècnic Albert Cámara estava a sobre dels seus jugadors i corregia contínuament les seves posicions. L'entrenador vol tenir un bon debut al centenari. Doncs amb molta il·lusió, jo crec que l'equip té moltes ganes de competir, ha anat una pretemporada molt bona en la que s'han vist moltes coses, però arriba l'hora de la veritat i és on realment es té que veure l'equip. Esperem que estiguem preparats i, a més, si no ho estarem, ve un gran equip, un equip que aspira a pujar a segona A i ens donarà molta guerra. Doncs bona, la veritat és que bona, sobretot per l'actitud i per les ganes de que la gent estigui a tope i estigui a predisposició d'agafar ràpidament el que volem, no? Que el cos tècnic ha anat, jo crec que bastant bé, hem estat imbatuts i esperem que continuï aquesta ràpida. Contra l'Alcoyano, l'etapa de Manolo Márquez al capdavant de l'entitat quedarà en un segon pla. El nou Badalona de Cámara oblidarà el passat i intentarà aconseguir 3 punts molt importants.